Hola, som la Llucia Ramis i m'agradaria parlar-vos de Les possessions. Les possessions és l'última novel·la que vaig publicar i és un llibre que tracta sobre la dificultat de perdre aquelles coses que han estat importants per a nosaltres o aquelles persones que hem estimat, però també sobre què queda de nosaltres en tot allò que hem perdut, és a dir, què hi ha de nosaltres en les cases on hem viscut i a les quals ja no hi podem tornar o en aquelles relacions que ja no existeixen. Va guanyar el Premi Anagrama de Llibres l'any 2018 i, com es veu a la coberta, que és un quadre de Nacinta Vidal, volia reflectir aquesta sensació d'angoixa que queda quan tot allò que donaves per fet, allò que creies que era sòlid, comença a trontollar sota els teus peus. És el que li passa a la protagonista, que s'apareix un poc a jo, i això ha fet que molta gent es pensi que això és una autobiografia. Però no, és una novel·la, pot ser basada en fets reals, i bé, en tot cas que cadascú la llegeixi com vulgui. Bon Sant Jordi!